Toni, què fas tu diumenge? El diumenge faig a la Morevieta Almeria. A Morevieta Almeria. Que saps què passa? Que el Nàstic juga diumenge al camp de l'Atlético San Luqueño. El fem, no? Home, Toni, si tu me dices ben, lo dejo todo, eh? Doncs som-hi. Doncs va, som-hi. Diumenge, 7:45 del vespre, Atlético San Luqueño Nàstic, primera jornada de Lliga, a Ràdio Ciutat de Tarragona.